Els més febles. Hola, Jesús. Abans de començar la pregària, busco un paper i un llapis, perquè avui els necessitaré. Deixem un moment perquè puguem buscar el que necessitem per escriure. Farem un viatge en el temps. Tanco els ulls i m'imagino com era el món quan tu vivies. Quin tipus de persones et trobaves en el teu dia a dia? Com es tractava la gent? Com es portaven entre ells? Obro els ulls una altra vegada i en el paper dibuixo dos cercles, un amb la paraula fort i un altre amb la paraula feble. Ara escolto parelles de paraules i les col·loco en el cercle on jo crec que encaixen. Nen adult. Ric pobre. Leprós sa. Pecador just. Senyor esclau. Un cop que he acabat, em preparo per escoltar l'Evangeli. En aquell temps, quan un home volia abandonar la seva esposa, l'enviava de retorn a la casa del seu pare sense cap explicació. Deien que era perquè Moisès ho havia establert així. Moisès era el que havia escrit la llei dels jueus. Un dia li van preguntar a Jesús que què li semblava tot això, i ell va contestar que no estava bé. Els va dir que quan es casava un home i una dona no era perquè algú pogués tallar quan li donés la gana, sinó que el seu compromís era viure aquest amor per sempre. També, uns pares li van acostar uns nens i els deixebles els deien que no molestessin a Jesús. Però Jesús va renyar els deixebles i els deia: «Deixeu que els nens s'acostin a mi, perquè cal fer-se com un nen per entrar en el meu regne». I abraçava els nens i els imposava les mans. I és que, en aquella societat, les dones i els nens estaven sempre marginats. Així que Jesús, sempre que tenia l'ocasió, ensenyava als que l'escoltaven a respectar-los, valorar-los i cuidar-los. En l'Evangeli d'avui apareix una paraula molt important: compromís. Un compromís és una promesa que una persona fa a una altra persona. Aquesta promesa hem d'intentar mantenir-la i lluitar per guardar-la i cuidar-la. Hi ha vegades que mantenir un compromís ens costa, tant a nens com a grans, i el trenquem. L'important és com vivim aquest moment, i en aquesta situació podem preguntar-nos què faria Jesús. Ajudaria o s'enfadaria? Marxaria o acompanyaria? Ens ensenyaria a cuidar, a perdonar? Torna a mirar els teus cercles i les paraules que has posat dins. Jesús ens estima a tots, però té especial afecte a les persones del cercle feble. Té un compromís amb ells. Per això els cuida de manera especial. Animava a tothom a fixar-se en ells i respectar-los. En la meva vida he de recordar totes aquelles persones que per la raó que sigui són febles i he d'intentar valorar-los i cuidar-los com mereixen. Veniu, tots aquells que heu descobert el meu amor, perquè heu estat capaços d'obrir el cor enmig d'aquests sofriments que avui patiu. Veniu, tots vosaltres els senzills i nets de cor, heu entès que hi ha una llum en la foscor, que és la fe en Jesucrist que avui us diu. No ploreu lamentant vostra feblesa, que la força i la salut són dins del cor.
Agraïu la fe en la vostra petitesa i espereu que es faci fort en el dolor. Veniu a mi, tots els que sofriu, veniu a mi, els cansats i afeixugats, veniu a mi, que sóc el fill del Déu viu i jo us faré reposar, perquè sóc humil de cor benèvol i el meu jou és suau. Veniu, veniu, tots aquells que us heu donat pel meu amor, perquè heu estat capaços d'obrir el cor al dolor de tants germans que vull servir. Veniu, tots aquells que amb senzillesa i de tot cor heu encès un petit llum en la foscor, pel servei en Jesucrist que avui us dic. No ploreu lamentant vostra feblesa, que la força i la salut són dins del cor. Agraïu la fe en la vostra petitesa i espereu que es faci fort en el dolor. Veniu a mi, tots els que sofriu, veniu a mi, els cansats i afeixugats, veniu a mi, que sóc el fill del Déu viu i jo us faré reposar, perquè sóc humil de cor benèvol i el meu jou és suau. Veniu a mi, tots els que sofriu, veniu a mi, els cansats i afeixugats, veniu a mi, que sóc el fill del Déu viu i jo us faré reposar, perquè sóc humil de cor benèvol i el meu jou és suau. Pels nens, Pels nens, per les nenes, per les nenes, per les dones, per les dones, pels homes, pels homes, pels que pateixen, pels que pateixen, pels que estan tristos, pels que estan tristos, pels que tenen fam, pels que tenen fam, pels que tenen fred, pels que tenen fred, pels que es troben sols, pels que es troben sols, pels que no poden somriure. pels que no poden somriure. Per ells, Jesús, et demanem dia rere dia perquè trobin el seu somriure i les teves forces per seguir lluitant. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén.